La uva de Moscatell es un producto de gran importancia en la comarca. Conocer productos y tradiciones es uno de los objetivos de Menja en la Marina. El Moscatell, antiguamente en Denia, fue un producto de gran comercialización. En la comarca, hoy en día Teulada y Benissa, siguen apostando por la tradición, siguen apostando por el Moscatell. Un proyecto que todos volem, que es que poco a poco la comarca cada vegada siga més una cosa, i més en temes com este, com el Moscatell, algo tan particular, tan nostre de tota la vida. Que, bueno, el Moscatell d'Alejandria, ells poden parlar millor que jo, avui dia, del que és el Moscatell, perquè per sort per a ells, encara en els seus municipis, encara tenen molts bancals i moltes fanecalles de gent que encara cultiva el Moscatell. Al final el que volem reivindicar avui així és un producte estrella en els nostres municipis, tant en Benissa com en Teulada. Per nosaltres és un homenatge, li retem any rere any un homenatge que pensem que és necessari per a posar en valor un producte que no tan sols és exquisit en el paladar, sinó que té moltes més beneficis en quant al territori, al paisatge. El Moscatell ha sigut per a Teulada, ha sigut al llarg de molts anys l'activitat econòmica més important, fruit del qual hem pogut desenvolupar-nos com a municipi, i a hores d'ara, encara que ja és residual l'activitat com a tal, encara hi ha 9-10 productors que es dediquen professionalment a cultivar el raïm de Moscatell de Taula, és un poc reivindicar això i posar en valor aquest esforç que fan. Nosaltres, en aquest cas, el Moscatell de Benissa encara té vida, té molta vida, diguem, no està en el seu millor moment, evidentment, però encara n'hi ha moltes famílies a nivell local que viuen i es dediquen professionalment al món del Moscatell. Durante esta jornada se ha podido ver a los estisionadores mujeres que limpiaban el grano de la uva como se hacía y se hace todavía en la actualidad. Estem estirorant. I quan de temps quan teus estirorant? Ui, hem estirorat de quan teníem 12 anys. I això d'estisorar en què consistís? Pues en netejar els raïms, els grans que són ruïns, en una estirora vas tallant i el deixes netet per dalt i per baix. Pues mira, este es que me l'has pillat ja quasi net, però bueno, aixina, aixina, i després el gire, i si n'hi ha més, pues vas tallant, veus, per exemple. I després el deixem així. Mientras trabajaban, además se entretenían cantando canciones antiguas, como ellas dicen. Una manera de hacer más amena la labor de estisorar. El dia de Sant Jaume és un dia senyala para papá. El dia de Sant Jaume és un dia senyala, para-pa-pa-pa, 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 para-pa-pa-pa. Anàvem per València una xurra i un soldat, para-pa-pa-pa. Anàvem per València una xurra i un soldat, para-pa-pa-pa, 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 para-pa-pa-pa. Sa mare que es va vore va fer dissimula, para-pa-pa-pa. Combinar la uva, producto tradicional, con cocina ha sido la demostración realizada por el chef José Manuel López del restaurante Peix i Brases, el cual ha preparado una coca crujiente de butifarra y moscatell, un gazpacho con uva líquida y un pastel de almendra y granos de moscatell. Hemos intentado aportar en la medida de nuestras posibilidades unas variables técnicas para poder ofrecer no solamente comer la uva en crudo, sino poder hacer más cosas con ellas, ¿no? Las hemos pacificado, las hemos hecho líquidas, las hemos hecho de diferentes formas, pues, para dar o para enseñar cosas que se pueden hacer aparte de comerla en crudo, que también, ¿no? Que es como también casi como mejor está también, ¿no?